Permeteu-me, amb la confiança que ens tenim, o que ens tindrem, diguem-ne, permeteu-me una reflexió breu i intimista, que espero que sigui útil. Jo tinc un fill de 4 anys i una filla que aviat farà 2 anys, aviat. És possible que molts de vosaltres tingueu fills d'aquesta edat, o nets d'aquesta edat, o nebots d'aquesta edat. Si el mercat laboral no canvia, pot ser que canviï, però si no canvia, aproximadament es jubilaran entre el 2080 i el 2085. I gairebé, i si l'esperança de vida no canviés gaire, si no canvia, és molt, molt, molt probable que coneguin el segle XXII. I tots aquells que ens dediquem a la vida pública i a la vida política i a la vida social i a la vida universitària, tots aquells que estem aquí, hauríem de tenir com a prioritat fer tot el possible per garantir-los el millor dels futurs. I la pregunta és, estem segurs que en aquests moments disposem dels recursos que mereixem i sobretot que ells mereixen per garantir-los el millor dels futurs? Els reptes són immensos. Abans n'hem repassat alguns, sobre l'oferta monetària, els nivells del deute, etc. N'hi ha molts d'altres. Poso algun exemple. El 2030, el mercat laboral alemany haurà perdut, respecte a ara, 8 milions de treballadors actius. 8 milions. Això tampoc no té precedent. Els haurà perdut perquè el 2030 es jubilarà la generació més nombrosa nascuda mai en la història d'Alemanya, que és la generació nascuda el 1965. Durant els 10 anys següents, és a dir, fins al 2040, aquest mateix fenomen es produirà a la resta dels estats europeus, també a casa nostra. El món canvia i en molts aspectes canvia per no tornar a ser com l'hem conegut. Per afrontar aquests reptes necessitem les millors eines. I si no fem tot el possible per disposar de les millors eines, no estem fent tot el possible per garantir el millor futur possible per tots ells. I ells, en aquests moments, no disposen de la capacitat, no tenen la possibilitat de decidir sobre el seu propi futur. Ens necessiten a nosaltres. I si no ho fem nosaltres, ells no ho poden fer. Aquesta és la nostra responsabilitat i aquesta és la responsabilitat que tots hauríem d'assumir. Moltes gràcies.